el mal que estás y le hagas de nada a John. La gente que avui dona només excuses no pot tenir el recolzament de ningú. Avui, el dia 29 de setembre, és un moment de lluita i per això hem de sortir tots. Però sobretot, no és una vaga dels sindicats, dels aparells dels sindicats contra el govern. És una vaga dels treballadors i treballadores, de les classes populars contra el capitalisme. Per això fem la vaga. És mentida el que volen des de la dreta de planificar una guerra de guerrilles entre els dirigents sindicals dels sindicats majoritaris i el govern del Zapatero. Aquí s'està discutint què és el que passa en el nostre futur. I per això jo vull només donar dues frases importants del Consell que fem els treballadors de l'auto a nivell europeu i de manera alternativa. Si no és avui, quan? Si no som nosaltres, qui el farà? Per això és ara i nosaltres que hem de sortir el dia 29 i després, perquè no n'hi haurà prou amb el dia 29, perquè ja està dient el govern de Zapatero que vindrà per les pensions i això també ho hem d'aturar. Per això el millor resultat del dia 29 de setembre és que els que estem aquí convencem a la gent no sols sabem de què no vaig a treballar, sinó de que vaig als piquets i aturem a la gent que tindrà el seu jefe dient-li que l'ha treballat. No ens quedarem a casa, sortirem al carrer, perquè hem de sortir els que volem lluitar i els que resistim des de 2 anys, i el dia 29 el tornarem a fer i guanyarem aquesta vegada.